Tots som cambrils. Sota aquest lema, unes 16.000 persones, segons la policia local, es van manifestar aquest divendres al vespre a la ciutat per homenatjar les víctimes dels atemptats i com a mostra de rebuig al terrorisme. Una riuada de persones va convertir el Passeig de les Palmeres en un clam per la pau i la llibertat. La marxa va finalitzar al davant del Club Nàutic, just al punt on la matinada de divendres passat es va produir l'atemptat. Durant tot l'acte es van viure moments molt emotius, amb aplaudiments als cossos policials i serveis d'emergències que van encapçalar la manifestació. Els crits de Tots som cambrils i No tinc por també van ressonar pel passeig marítim. En un segon lloc de la manifestació es van situar els representants institucionals. Entre d'altres hi va assistir el vicepresident del govern, Oriol Junqueras, els consellers Mundó, Serret i Vilà, la ministra de Sanitat, Dolors Montserrat, l'alcaldessa de Cambrils, Camí Mendoza, l'alcaldessa de Barcelona, Ada Colau, i el líder del PSOE, Pedro Sánchez. El municipi de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant també hi va ser present. Així es van desplaçar fins a Cambrils la primera tinent d'alcalde, Cristina Borràs, i el sotinspector de la policia local del municipi, Jordi Jiménez. Nosaltres, des de la nit dels fets, aquella mateixa nit es van ficar a disposició de la policia local de Cambrils i Mossos d'Esquadra, van activar dos patrulles que van estar donant recolzament a la policia local de Cambrils, i a partir d'aquesta nit el que hem fet ha sigut doblar el patrullatge a peu. S'ha fet sobretot policia de proximitat i sobretot han estat les patrulles a llocs on havia molta afluència de gent. La zona del mercat han activat New Jersey's perquè és una mesura cautelar que és bastant efectiva, i a partir d'aquí estem continuant, de moment estem reforçant serveis i ja s'estan doblant patrulles, però s'està insistint molt en el patrullatge a peu. Al final del recorregut es van realitzar ofrenes de flors al lloc dels atemptats.